Doncs moltes gràcies. Bueno, primer de tot, agrair la possibilitat que avui s'escolti aquí, en aquesta comissió, la veu de la ciutadania organitzada i preocupada per la lluita per la justícia fiscal a casa nostra. I, de fet, també ens enorgullim com a plataforma que aquesta institució, el Parlament de Catalunya, hagi decidit posar llum, tot i les limitacions i dificultats que sabem que es fan evidents, per tots sabudes, a una realitat que a molts ens preocupa, inquieta i que està sent, de fet, el frau, l'elusió i els casos de corrupció són, de fet, el punt de fuga i una important via d'escapament de la justícia social en el nostre país. Posaré en context una miqueta, molt ràpid. La plataforma és un espai que va néixer l'any 2010, un espai impulsat per més de 30 entitats veïnals, sindicals, ecologistes, entitats cíviques, preocupades per al procés de regressivitat del nostre sistema fiscal. Aquest espai es va anar eixamplant i obrint a la participació de més persones individuals preocupades pel sistema fiscal i també per als casos de frau i elusió fiscal, també a casa nostra. I des de llavors, des del 2010, hem publicat tota una sèrie d'informes i de material que podeu trobar a la nostra web, amb propostes concretes, amb denúncies concretes, també amb mesures fiscals entorn de qüestions que hem debatut en el si de la plataforma i també podeu seguir una miqueta totes les xerrades i els espais de treball que hem anat fent aquests darrers anys. El nostre objectiu com a plataforma és aquest, és el canvi de les polítiques fiscals concretes, però sobretot el canvi d'una cultura fiscal, diguéssim, a casa nostra. Ens hem de convèncer, com a societat, que necessitem un sistema fiscal més just. Partim, doncs, d'un desengany, de fet. Com a societat hem construït una societat basada en un pacte social, en el famós consens capital-treball, i que d'alguna manera creiem, o la nostra tesi és que s'ha fet miques. Aquest consens passava per comptar amb un sistema fiscal, i de fet així ho expressa i ho sabem tots la Constitució, el seu punt 31.1, un sistema fiscal que complís almenys dos principis per garantir aquesta redistribució del capital. El principi d'igualtat o d'equitat, és a dir, que aquelles persones que tenen igualtat de rentes, diguéssim, es gravés exactament el mateix, i el principi de progressivitat, és a dir, que aquelles persones que més tenen se'ls gravi més, que pagui més qui més té. Aquests dos principis, per moltes raons que vostès coneixen i que anirem desgranant durant aquesta estona, no es compleixen, i de fet han anat a pitjor, i el sistema fiscal s'ha anat fent cada cop més regressiu i els casos de frau i elusió fiscal han anat en augment o els hem vist, diguéssim, al sortir a la llum hem vist la seva percepció, la percepció ciutadana és que han anat en augment realment. Els casos són molts, els coneixem, molts han passat per aquí, i casos dels quals podríem posar molts exemples, com pot ser el cas de Montserrat Caballé, el jugador, el futbolista Messi, l'advocat Emili Quatrecases, tots aquests casos documentats, alguns encara en procés amb causes obertes. I també debats en l'agora pública que hem tingut recentment, com la intenció, per exemple, del motociclista Marc Márquez d'establir la seva seu fiscal a Andorra. Són debats que han servit almenys per obrir el debat públic, obrir el debat a l'agora pública, i creiem que això és molt important, però que alhora ens fan entendre que el debat no és només tècnic. Diguéssim, moltes vegades es redueix el debat del sistema fiscal a un debat tècnic, però nosaltres creiem que el debat és sobretot d'arrel ètica, i això és el que d'alguna manera venim a reivindicar. La raó per reclamar un sistema fiscal més just no és ideològica, sinó que és purament de sentit comú. En aquests moments la nostra economia dol del pitjor dels mals, que és el mal de la desigualtat. A Espanya, des de l'inici de la crisi, han crescut un 40% el nombre de rics, dades que sabíem la setmana passada, mentre augmentava el número de persones en risc d'exclusió social, i el nombre de gent que no pot cobrir les seves necessitats bàsiques. També a Catalunya és un dels països on més ha crescut la desigualtat, han augmentat amb una concentració de les rentes en les classes més altes, quan en els anys previs a la crisi, de fet, aquesta desigualtat no era tan exorbitant. Per altra banda, aquest sistema fiscal, que és el que ens hauria d'ajudar a reduir aquestes desigualtats que ja d'alguna manera el mercat parteix, no està funcionant, primer de tot perquè el sistema fiscal està carregant sobretot sobre les classes mitges i les classes baixes, i després sobre les petites i mitjanes empreses. Dades molt ràpides de diagnòstic, actualment el 72% de la recaptació correspon a la suma de l'IVA i l'IRPF que paguen sobretot persones físiques. Abans de la crisi era el 64% del pastís, ha augmentat fins al 72%. Contràriament, l'impost de societats ha passat de significar el 22% del total del pastís al 13% actualment. Impostos que afectaven a les classes més altes o aquells que més tenen, com és el cas de l'impost del patrimoni, va ser eliminat l'any 2008, s'ha recuperat parcialment el 2011, però amb una caiguda del 72% en la seva recaptació. El 2010 també es va eliminar l'impost de successions i donacions, restablert parcialment l'any 2014, però també amb una caiguda en el 80% en la seva recaptació. Això el que ens acaba donant és que Espanya és el país de la Unió Europea que menys
el tercer país que menys va ingressar, el 37,8% del PIB, per sota de països com Itàlia o Portugal, diguéssim. Ara no ens estem comparant amb els països del nord, que sempre ens comparem-nos amb Itàlia i Portugal, doncs Itàlia està 10 punts per sobre nostra. A tot això cal sumar tota la sèrie de retallades i polítiques d'austeritat provocades per la manca d'ingressos perjudicant serveis públics i els drets fonamentals de la majoria de la població. Per tant, la percepció d'alguna manera de la ciutadania, i aquesta és la percepció que tenim nosaltres com a plataforma, és d'unes classes socials, d'unes èlits completament desconnectades de la realitat que viuen la majoria de la ciutadania. El sistema fiscal en aquests moments no està ajudant a pal·liar aquesta percepció i tot aquest desastre de desigualtat. Tot i que d'alguna manera l'FMI, el mateix Fons Monetari Internacional, la setmana passada ens advertia en el seu darrer informe, després les mesures que proposa sembla que van per una altra banda, però en el seu darrer informe deia el següent: l'autèntic motor del creixement econòmic és la millora de les condicions de vida de les classes pobres i de la classe mitjana. Paraules del Fons Monetari Internacional. Fins aquí l'anàlisi d'un sistema fiscal que per nosaltres creiem que ja de per si és injust en la seva estructura i en la manera en com està composat. Però a partir d'aquí anem a parlar del que ocupa d'alguna manera aquesta comissió, que són les qüestions sobretot de frau i elusió fiscal i la corrupció política que d'alguna manera se'n deriva. El passat mes de gener, 200 persones ens vam trobar a Barcelona amb una primera jornada ciutadana sobre fiscalitat justa per debatre i buscar noves maneres de combatre la lluita per una fiscalitat justa a casa nostra. Algunes de les coses que van sortir, i ho sabem, crec que han sortit ja en aquesta comissió. L'impacte del frau fiscal sabem o intuïm quin és. Es parla d'entorn d'un 25% de l'economia submergida, que implicaria al voltant d'uns 16.000 milions d'euros de recaptació menys a Catalunya. Això ho sabem o creiem saber-ho, però en aquests moments no tenim cap informe oficial que diagnostiqui i ens faci un retrat de quin és realment el frau fiscal a casa nostra. I el que nosaltres ens preguntem sobretot és com es divideixen aquests diners, aquests 16.000 milions d'euros o aquesta economia submergida. Quin és l'origen d'aquest frau? No ho sabem perquè no hi ha aquests informes oficials, perquè no podem tenir d'alguna manera, i això és una cosa que traslladem aquí a la comissió, perquè no podem tenir una informació, una xifra com aquesta, perquè el Parlament no demana a l'Estat, al govern central, que faciliti dades, que faciliti informes, que faciliti indicadors. L'estat espanyol, en lluita contra el frau fiscal, aixeca cada any uns 10.000 milions d'euros. La pregunta és, aquests 10.000 milions d'euros d'on venen? De frau de llei, d'errors administratius, de no pagaments, perquè no pressionem i demanem poder tenir aquesta informació, aquest desgranat de l'origen d'aquest frau fiscal. D'alguna manera, no comptar amb aquestes dades ens demostra que el problema potser no ens preocupa tant com moltes vegades diem, i perquè, de fet, si volem afrontar un problema, el que cal primer és un bon diagnòstic, i aquest encara no el tenim. Entrem al detall. En aquesta jornada parlàvem i vam debatre molt sobre quines són les pràctiques que permeten i promouen el frau fiscal. I m'agradaria anar d'alguna manera desgranant i estirant del fil d'aquestes pràctiques. La primera i el primer element que cal destacar és l'existència mateixa dels paradisos fiscals. És el primer element sobre el qual ja no som capaços ni d'establir un criteri únic i un criteri global. Opacitat, manca d'intercanvi d'informació, tipus fiscals baixos, són molts els criteris diferents que fan entrar un país dintre d'una llista. La Comissió Europea, justament la setmana passada, publicava una llista negra paneuropea dels 30 països que menys col·laboren o que són menys cooperatius en matèria de frau i lluita contra l'evasió fiscal, 4 dels quals es troben en territori europeu, un d'ells és Andorra, evidentment, i són els països que apareixen almenys en 10 de les llistes de frau fiscal i de les llistes de paradisos fiscals dels seus estats membres. Espanya, de fet, no considera en aquests moments Andorra un paradís fiscal des del 2011 per al nou conveni que es va establir en aquell moment. L'existència d'aquests paradisos fiscals ens du al següent element, que és el blanqueig de diners. D'alguna manera podríem dir, jo crec que és així, que l'existència de senyors de la guerra, narcotraficants, màfies de tràfic de persones, extorsió, trata de blanques, crec que aquesta tarda heu tingut alguns exemples aquí, doncs és possible gràcies i únicament a l'existència de paradisos fiscals que permeten ocultar tot aquest moviment de diners. També d'aquelles màfies que actuen a casa nostra. La pràctica eliminació dels paradisos fiscals faria gairebé impossible l'activitat delictiva sense poder ser perseguida, fiscalitzada, etc. Fins aquí parlem de frau fiscal, per tant, l'existència d'uns paradisos que permeten, d'alguna manera, el blanqueig d'activitats delictives. I a partir d'aquí entrem ja en el que entenem com a elusió fiscal. Crec que s'ha explicat ja en aquesta comissió la diferència entre tots dos termes. No entraré a diferenciar entre el que és frau i elusió fiscal.
Però si entrem en el món, diguéssim, tan fosc i tan tèrbol del que podríem considerar elusió fiscal, cal començar per les grans empreses espanyoles, cal començar per l'IBEX 35. El recent informe d'Oxfam Intermón, la il·lusió fiscal, ens deia que 34 de les 35 empreses de l'IBEX 35 tenen seus a paradisos fiscals. De fet, segons les estadístiques del mateix Ministeri d'Economia, un 26% de la inversió espanyola que es fa a l'exterior són préstecs entre les matrius espanyoles i les seves filials. Per tant, estem parlant de préstecs intergrup. En concret, en aquests moments, aquestes 34 empreses de l'IBEX tenen 810 sucursals en paradisos fiscals, augmentant el seu nombre en un 44% entre el 2012 i el 2013. En alguns casos ho hem sapigut gràcies al que ha sigut d'alguna manera el que s'ha destapat i es coneix com el cas LuxLeaks, d'algunes de les multinacionals que estan ubicades o tenen la seva seu fiscal a Luxemburg, s'aconsegueix rebaixar la factura fiscal en torn d'un 95%. Aquestes pràctiques d'elusió fiscal el que acaben donant lloc és aquesta competència fiscal a la baixa. Són molts els entramats, podríem entrar aquí en el detall, tampoc els coneixem molt detalladament perquè són realment opacs, però estem parlant en el cas de Luxemburg, per exemple, dels famosos tax rulings, que són aquests acords entre les empreses i el mateix estat per establir quin és el tipus que volen aquestes empreses pagar en aquest país. Estem parlant d'abusos en els preus de transferència entre empreses, d'empreses del mateix grup, dels préstecs intergrup i moltes vegades, per tant, del desgravament fiscal que suposen aquests préstecs entre els grups de la mateixa empresa, del pagament de royalties per l'ús de marca dins el que es coneix com a patent box, que té lloc, per exemple, en països com Holanda o Bèlgica, i sobretot de la connivència de les grans empreses consultores que assessoren i acompanyen moltes d'aquestes empreses en les seves pràctiques d'elusió fiscal. Primer de tot, evidentment, és el legislador, que és el que permet que aquestes pràctiques puguin tenir lloc perquè estableixen o acaben establint els mecanismes perquè això es doni lloc. Però en qualsevol cas estem parlant de totes aquestes pràctiques de competència fiscal a la baixa que acaben minant i acaben provocant l'elusió fiscal de les grans empreses. També a Espanya. A Espanya sabem que hi ha dos tipus de societats o de productes, podríem dir, d'inversió, com són les SICAV i les EDVEs, les societats d'inversió de capital variable, i el que es diuen les entitats de tinença de valors estrangers. Totes dues són productes, de fet alguns d'ells, com el cas de les EDVEs, promocionats per al mateix Ministeri d'Hisenda de l'estat espanyol com una via fantàstica per atreure capital estranger, però que és de fet un dels grans forats negres. El gran atractiu que tenen en concret aquestes EDVEs és que els dividends, els beneficis i les plusvàlues estan exempts d'impostos, i amb aquesta nova estructura o amb aquesta estructura els capitals no paguen tributs ni a l'entrada ni a la sortida de l'estat espanyol pels seus beneficis a l'estranger i fins i tot poden rebre ajudes i rebaixes fiscals per les pèrdues que declaren. Són múltiples els casos que s'han relatat per molts d'aquests periodistes que es dediquen a investigar i a treure una miqueta la pols, diguéssim, de les memòries d'aquestes empreses, perquè tot està allà, diguéssim, i si es vol es pot trobar. Si volen els poso un cas concret, és un exemple, jo crec que val la pena. Per exemple, el cas de Microsoft, la companyia tecnològica de Bill Gates, opera a l'estat espanyol a través de Microsoft Ibèrica, que està controlada per Microsoft International Holdings Spain. És una societat acollida al règim fiscal d'EDVEs, gràcies a la qual va tenir unes rendes fiscalment exemptes per import de 14,9 milions el 2013. Per acabar-ho de rematar, la multinacional factura la majoria de les vendes espanyoles a Irlanda, on sabem que l'impost de societats és molt més baix. No és només Microsoft, és també Vodafone, és el cas de Hewlett Packard, Pepsi, Starbucks, Morgan Stanley, etc.